És Guadalajara. On han començat? On han començat? On han començat? És Guadalajara, on han començat la campanya per anar vacunant primer la gent gran que els hem de cuidar i aquesta pandèmia s'ha d'acabar. És Guadalajara, on han començat la campanya per anar vacunant primer la gent gran que els hem de cuidar i aquesta pandèmia s'ha d'acabar. Si no et fa mal la panxa, a Castella-La Manxa fan cabrit a la brasa i trobes com a casa. Allà a Guadalajara pots visitar l'Alcázar, restes de la muralla, portar-hi ton pare i ta mare. A Guadalajara i al riu Henares per fer senderisme aneu a Los Frailes. A l'estiu la fa galda i a l'hivern la fa rasca. No vagis amb falda, excepte si és Pasca. És Guadalajara, on han començat la campanya per anar vacunant primer la gent gran que els hem de cuidar i aquesta pandèmia s'ha d'acabar. És Guadalajara, on han començat la campanya per anar vacunant primer la gent gran que els hem de cuidar i aquesta pandèmia s'ha d'acabar. Si no fa mal la panxa, Castella i la Manxa fan cabrit a la brasa i trobes com a casa. Allà a Guadalajara pots visitar l'Alcázar, restes de la muralla i portar-hi ton pare i ta mare. Sí, senyor! És Guadalajara, on ha començat la campanya per anar vacunant primer la gent gran que els hem de cuidar i aquesta pandèmia s'ha d'acabar. Oh! És Guadalajara, On ha començat la campanya per anar vacunant primer la gent gran que els hem de cuidar i ja no tinc la peca i ja no tinc la lunar. és Guadalajara! Gràcies, Carmen. Ens veiem demà al programa especial de Cap d'Any. Correcte! Bona entrada! Adéu-siau! És Guadalajara, és Guadalajara, és Guadalajara, és Guadalajara. Al matí, la mare que el va parir.